Tècnics del Departament d'Acció Social i Ciutadania de la Generalitat de Catalunya han visitat aquest dimarts al matí l'estat de les instal·lacions dels dos centres de dia que tindran els pobles de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant. Un cop realitzada la inspecció, l'Ajuntament espera l'informe favorable per poder posar-los en funcionament. En aquest sentit, l'Ajuntament està fent de forma paral·lela els tràmits per contractar una empresa que ho gestioni. Han vingut tècnics del servei del Departament d'Acció Social a passar aquesta inspecció, a valorar doncs, si complim amb tota la normativa doncs, vigent a nivell tècnic, val? I a partir d'aquí doncs, ells faran la seva resolució, i un cop aquesta resolució sigui favorable, a partir d'aquí ja nosaltres podem otorgar a l'empresa doncs, que en un futur hagi de gestionar aquest servei, doncs, per tal ja de tindre, diguéssim, com si diguéssim, el permís d'obertura oficial del centre de dia. Un cop els dos centres de dia estiguin en funcionament, el municipi comptarà amb 60 places. 24 places a Vandellòs i 36 Hospitalet de centre de dia. Val? El centre de dia doncs, és aquest espai on gent amb algun grau de dependència o no doncs, poden anar a passar doncs, unes hores i poden anar a passar doncs, en fi, per realitzar una sèrie d'activitats, entre elles doncs, menjar i relacionar-se amb altre tipus de gent i tot això doncs, amb uns cuidados que oferiran doncs, tots aquests professionals que hi treballaran, tipus fisioterapeutes o ATSs o cuidadors o geriatres, etc. El procés administratiu per posar en funcionament el centre de dia és llarg. Va començar a finals d'any amb la sol·licitud del número de registre. Aquesta setmana s'ha fet la visita d'inspecció i s'espera que en uns dos mesos arribi la resolució per poder començar a operar amb l'empresa que ho gestionarà.